ell! Ueki, demostra quina és la teva veritable força! Què és aquesta sensació, noi? Què és això? Jo vull fer-me fort com en Cobacent! Una arma celestial? Com és? Ni tan sols el cel els ha vist d'aquesta vida. Què és això? Què pretens fer? Els 10 d'en Robert. L'Alessio es retira. Quina canya! S'ha convertit en una persona celestial d'una estrella. Què és aquesta potència? Potser si tinc això, podré fer front als 10 d'en Robert. S'ha convertit en un arbre? Ai! Sembla que per fi has despertat els teus poders d'ésser celestial. La bèstia tempura. Bèstia celestial! Oh, de veritat? Mai m'havia trobat amb una persona celestial que fos tan curta de gambals. Sóc una persona celestial? És clar, si escoltessis una mica ja ho sabries. Com pot ser? Tros de burro! Mira els meus ulls. Un dels meus ulls brilli significa que ara t'has convertit en una persona celestial d'una estrella. Oh, de veritat? Ets un nano divertit. Que hagis pujat a la categoria d'una estrella és prou motiu perquè t'adonis que ets una persona celestial. Se suposa que hauries d'estar fent bots d'alegria. Un celestial. El mateix poder d'en Cobacent. Doncs continuem. A més, afortunadament, ara ets d'una estrella. Em deixaré de compliments i et menjaré. Espera't! Explica'm una cosa abans de menjar-me. Què vols? Què són les armes celestials? Aquell canó que ha sortit abans? Ets un pesat, eh? Sisplau! D'acord. T'ho explicaré com a regal de comiat. Els éssers del món celestial tenen una sèrie d'armes divines segons el nivell que tinguin. Has dit armes divines? Una persona celestial normal i corrent té la capacitat de treure directament aquestes armes, però com que tu ja tens el do dels arbres, pel que es veu, l'arma divina et surt quan el fas servir. Poder celestial. Fins ara tu has estat fent servir el teu poder dels arbres, oi? Però no feia servir ni un 1% del teu poder celestial. Però ara que has pujat de nivell i tens una estrella, el teu poder amb els arbres s'ha transformat en poder celestial. El canó d'abans és el canó Kurogane, l'arma divina que sorgeix de la primera estrella. Canó Kurogane. Kurogane. I encara més, gràcies a aquest poder que ja tenies, sembla que les armes normals han pres una forma una mica diferent. Escolta, d'aquestes armes divines n'hi ha més, a part del canó? Sí, cada vegada que una persona celestial puja de nivell, té l'oportunitat de poder utilitzar una arma nova. Cada cop que es puja de nivell. Llavors, encara hi ha la possibilitat que aquest poder que encara dorm dins meu... Aleshores, si aprenc a fer servir aquest poder com cal, podré lluitar contra ells? Encara puc lluitar. Digues, ja està satisfet? Ja no puc resistir la fam. En diré. Perdona, et vull demanar un favor. Un favor? Vull que em donis un cop de mà, sisplau. Jo em vull fer més fort. Encara queden membres dels 10 d'en Robert. Vull que m'ajudis a derrotar-los amb el teu poder. Deus fer broma. Sempre he detestat que la gent em doni ordres. No t'estic donant un ordre, t'estic demanant un favor. Ajuda'm, sisplau. Jo us detesto amb totes les meves forces. Mai perdonaré els celestials per haver-me tractat d'aquella manera. Les bèsties celestials originàriament eren animals de companyia que s'estaven amb les famílies. La nostra funció era mesurar el poder de l'ésser celestial, a canvi que ens mantingués i de les atencions que ens donava.
Però de tots els meus companys, jo vaig ser l'únic que va créixer i em vaig fer tan immens que semblava un monstre. Els éssers del món celestial van començar a agafar-me por i a detestar-me. La funció de mesurar el poder celestial era una feina que feia sentir orgulloses totes les bèsties, tot i que em miressin malament. Jo era molt feliç de fer servei als éssers del món celestial. Estàs bé? Que t'has fet mal? Et fa mal alguna cosa? Una bèstia celestial està atacant un nen. Al final has fet mal a algú. Ja sabia que només eres un monstre. Has atacat aquest nen, oi, monstre? Elimineu aquest monstre! Els ineptes dels celestials em van tancar a les masmorres de l'infern sota l'acusació d'haver-me menjat 1 milió de persones del món celestial. Com podia estar content de fer-los servei aleshores? Què els vaig fer de dolent? Tots els del món celestial són una púrria menyspreable. Pel que dius, tu no has fet res de dolent. Exacte. Tot va ser una infàmia. Llavors no diguis que te'n menjaràs. Perquè en realitat tu no te n'has menjat ni 1 milió, ni un de sol. Calla. Vosaltres vau ser els que em vau acusar i vau dir que era un monstre que us menjava. Babau. Has dit babau? Sí, no tens intenció de menjar-me i et fas el dolent. Això és de babaus. Si no tens res de què avergonyir-te, has de continuar sent el que ets. Si tens fe en el teu sentit de la justícia, tingues confiança en tu mateix. Tu no ets culpable de res. Ho dius seriosament? Sí. Ets un nano divertit. Llavors, això vol dir que creus en mi. Sí. Ah! Ah! Però lamentablement jo no crec en el celestial. Que et vols fer més fort, dius? Que creus en mi? Només em vols enredar. No, no t'estic enredant. Calla! Que no tinc intenció de menjar-te. I tu què saps? Primer et devoraré a tu i després em menjaré els que trobi al món celestial. No sé si allò són armes divines o coses estranyes, però encara em puc fer més fort. Per petita que sigui, si hi ha la més mínima possibilitat de derrotar els 10 d'en Robert, no penso morir. Què?